Atenció, atenció, atenció! Pareu atenció, sisplau. Un moment. Els Reis són a punt de sortir al balcó de l'Ajuntament. Estigueu molt atents, que l'Aral ve a donar-vos un missatge. Benvolguts nens i nenes de Palau, Ciutat i Plegamans. En nom dels tres reis, Melcior, Gaspar i Baltasar, em plau anunciar-vos que ja hem arribat! Hem vingut de molt lluny amb la il·lusió d'arribar a la vostra vila aquest vespre, perquè ens han dit que ens estàveu esperant. És veritat? En nom dels Reis d'Orient, us volem portar un missatge de pau, amor i amistat, i un munt de regals i joguines per a tots vosaltres. I per a aquells que no heu suportat tan bé, una mica de carbó. Us esperem a la masia de Can Cortés d'aquí a una estona per rebre totes les vostres cartes i desitjar-vos una bona nit. I en nom dels Reis, Melcior, Gaspar i Baltasar, us volem donar moltes gràcies per l'acollida que, com cada any, ens brindeu. Molta felicitat per a tothom i feliç any 2017!